Hola, bon dia. Soc l'Àngela i us dono la benvinguda a un nou capítol del podcast en català Em fa feliç. Com ja sabeu, això és el que diem un podcast de teixit, tot i que més aviat és un blog, un videoblog. D'acord? No us ensenyo a teixir res, aquí us ensenyo el que he anat teixint, què és el que he teixit, què és el que en principi teixiré, tinc la intenció aquesta, i us explico coses meves del teixir en general, d'acord? Si voleu em podeu trobar a les xarxes, però que us deixo per aquí baix, val? A Instagram i a Ravelry com em fa feliç. El que sí us vull dir és que Ravelry el tinc bastant més que abandonat. Coses que passen, servidora últimament només faig servir el Ravelry per comprar patrons i ja està. Llavors, que si us vull donar les gràcies a totes les que em seguiu cada vegada podem dir que s'afegeixen algunes persones a cada publicació que faig. Moltes gràcies, benvinguts tots els que sou nous, benvinguts i benvingudes tots els que m'heu trobat perquè YouTube us ha dit mira que aquí n'hi ha un que també fa teixit. Moltes gràcies i espero no allargar-me molt amb aquest vídeo. Tot i que no tinc gaire cosa per ensenyar, sabeu que tinc molta xapa. És el que hi ha. Començarem per el que tinc acabat. Aquesta vegada acabada 100%, no, és que tampoc no és 100%. Vaig fer el test del top eixuvar de la Helena. L'Helena Bully Ellen, per tothom, va obrir test i jo vaig fer la talla més gran del top eixuvar. Què va passar? Si heu vist el meu podcast anterior, si no us l'aneu a mirar, jo ja tenia teixit tot el cos i em vaig adonar que on era que anàvem a separar, perquè és de baix cap a dalt, on era per anar a posar i a separar el que és, per dir-ho així, el davanter del darrere, perquè és un toc de tirants, és que fa una mica fresca, I a més tinc la finestra oberta que la gata s'ha quedat dormint a fora a la terrassa. Doncs és de baix cap a dalt i quan tenia per separar dic, hosti, és que això, si m'ho poso on toca, això no m'arriba. Bueno, ensenyo amb la LIC i servidora com que no. Llavors vaig parlar amb l'Helena i li vaig dir, em diu, doncs vés-li, si cas recull-lo a baix i vés cap a baix. Li vaig dir, no ho faré pas això, dic, perquè estic fent un test, jo vull fer-lo bé. I dic, el que faré és desfaré i on tu em diguis afegeixo passades. Dit i fet, vaig desfer tot el tall, tenia un tall així, vaig desfer tot el tall i vaig tornar a començar afegint les passades d'una versió que em va enviar ella, el que dic jo, la versió extendida. Com el Senyor dels Anells, que té la versió extesa, doncs igual amb el top. Us l'ensenyo tal qual és, perquè us explicaré una modificació que vull fer, però us el volia ensenyar primer. Aquest top és així, llavors tenim que aquí les maniguetes, com que és una talla gran, no arriba ben bé al recollir punts fins a baix i queden com aletes aquí. Això, i el top és així. Està ple de textures, això és supermaco de fer. A més, mireu que maco queda el pit. I ara per ara, doncs m'arriba, clar, vaig amb pantaló de pijama, però m'arriba, el sota del cul és aquí, doncs una mica així per sobre. No m'hagués importat una mica de res més curt, però ja m'agrada. No l'he bloquejat, també us ho he de dir. Però això em sembla que ho ficaré a la rentadora i vas que t'hi mates. El que deia, les maniguetes, al ser una talla gran, no m'arriba ben bé fins aquí. Mireu el detall este. Ara perquè està així, però ara després el que faré per l'estiu vinent, perquè ara ja no ho faré, he pensat fer un I-cord de top vol i aquí ja el sostenidor ja no es veurà. I a més amb la rentada, el ser cotó, en congirem una mica. Doncs la meva intenció és fer això. Treure el que és la màniga. Aquí en directe, l'Àngela desfent en directe. És per flipar, Això és el que té, que no m'agrada cap fil tampoc, però això vaig amb els fils penjant per tot arreu. Que em surt del cos. I llavors el que faré és recollir punts a tot arreu i faré un I-cord per acabar-ho i ja està. Més que res perquè no cargoli això d'aquí i tal. Com veieu em vaig quedar sense fil. Llavors hi vaig afegir aquest blanc, que també el tinc
a l'esquena. Val? I ho vaig afegir fent com si fos un petit color work, un punt de cada color, i després en amunt. Aquesta màniga també, si vull, ja ho he preparat per poder desfer. Veu? Ja ho tenim fora. Que aquí tenim modificació. Helena, ja sé que encara t'he de pesar el que he fet servir de fil i això. Te'l passaré, però clar, és el que dic, és la versió estesa, I voilà. Ja he desfet tot això. Llavors, quasi que m'agrada més així, El que dic, faré un I-cord. Mira que en comptes d'un I-cord no agafi el ganxet i faig pim, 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 una volta ganxet i vas que t'hi mates. Se m'obre una miqueta, però és que he pensat que com que el posaré a la rentadora, potser llavors tot s'acaba agafant una mica més. D'acord? Quin fil he fet servir? Penseu això, el top aixovar ja el teniu, el podeu anar a comprar, A baix us deixaré el link cap al patró, perquè és molt entretingut de fer, bàsicament perquè com que té tants punts diferents. Mireu, comencem aquí, que aquí tenim punt d'arròs, després tenim un caladet, llavors tenim una mica de punts passats en sense teixir, cigronets, que aquests són super mega fàcils de fer, perquè fem augment i tanquem de cop i en una passada pràcticament ja ho tens tot fet. Punt jersei, un altre cop punts passats, un altre cop punt d'enròs, després el que diu ella, els fueguitos aquests, que ho guai d'això és que amb el vídeo que té aprens a fer els encreuaments i retorçats, tots sense agulla ni res. Super ben explicat, l'Helena fa vídeos, el patró està ben explicat, que consti que totes sabeu que jo no m'agrada teixir patrons en espanyol i això és un patró que està en espanyol. Val? I l'he teixit i me n'he sortit. Val? Després aquí la manigueta, tornem a tenir els punts així passats en sense teixir i després s'acaba agafant tot aquí dalt, o sigui, primer comencem en rodó, separem, fem el que és la part del davant, els tirants, part del darrere tirants. Aquí tanquem amb un tancament de 3 agulles, per això dins ens queda així, que això li dona una mica d'estructura. Després recollim tots els punts, com diu ella, fem 3 passadetes de punt d'arròs i tanquem ben normal, un tancament clàssic dels de tota la vida. D'acord? I llavors és quan recolliríem mànigues, que és el que he fet, però us he dit, com que et fa aquest voleio que a mi no m'acaba de convèncer, talles més petit, a més, com que perquè som cargòlic i això, agafaré, ho dic, estic inclús per agafar un ganxet, només que es vegi una voreta blanca i llestos, que serà just també que, és que en veritat el sostén no es veu, si tinc ben posat no es veu. Però és el que dic, em sembla que passaré per la rentadora, que sempre fa una mica, encongeix una mica de res, i no l'estiraré gens, i llavors ja quedarà perfecte. Doncs això, patró molt entretingut de fer, clar, a mi, com que vaig fer el tros aquell tan gros i vaig desfer, per mi era com teixir un altre cop el mateix. No només això, sinó que a més afegia més passades. I se'm va fer una mica pesat per això. Però és perquè no m'agrada teixir 2 cops el mateix patró, ja ho sabeu. Qui em va veient de fa molt de temps, ja ho sap, l'Àngela no li agrada teixir un patró 2 vegades. No m'agrada gens. Però jo per l'Helena ho faig i així tenim vist que realment funciona i fa el llarg que toca. Helena, et prometo que en algun moment, en veritat he de passar diverses coses teixides en cotó a la rentadora, quan ho tingui tot, te prenc mesures, te pesaré tot plegat i t'ho envio. Promesa Boy Scout. Llavors, Àngela, quin fil has fet servir? Doncs he fet servir el Baby Cotton de Hobby, que això és un fil que té 50 grams, 170 metres aproximadament, i això ho vaig comprar quan vaig anar per feina a Hamburg. Allà a Hamburg hi ha una botiga Hobby física i estaven, el que és el color lila, estava de liquidació perquè es veu que el deixen de fer. O sigui, jo és un cotó que us el recomano molt. Si aneu a la web, mireu a veure si teniu prou del color que voleu i compreu-lo. És molt suau, molt suau. I jo crec que us pot agradar molt. Teixit, si no m'equivoco, l'he teixit
sabeu que ja no me'n recordo. L'he teixit amb l'agulla que diu el patró, si no amb el 375. Pot ser que el fes amb el 375. Una agulla potser una mica... No sé. Jo sí que era 375 perquè... Què passa, mi vida? Què vols? Ja t'has despertat a la migdiada? Vols dir hola? Voleu que us digui hola? Vine aquí, mamó. Vine aquí, mamó. La Bubu us diu hola. Digues hola. Digues hola. No t'agrada que t'agafi a cap d'ou? Princesa? Ala, adéu. Ala, adéu. Sí, rasca tot el que vulguis. Bueno, el que dèiem, aquest, el Baby Cotton, si busqueu un cotó que és suau i això, aquest és molt guai. Com a alternativa, clar, jo no tenia pas aquest color amb aquest gruix, jo tenia un Baby Cotton però més gruixut en aquest color, doncs me'n vaig anar aquí a l'Amfra, aquí a Girona, i vaig comprar com a alternativa el Concept Cotton Cashmere, que això és... O sigui, aquest és 100% cotó egipci i aquest és 90% cotó, 10% cashmere. El tacte són iguals, el preu no és el mateix. Val? D'aquestes no he arribat a gastar-ne una entera, aquí tenim el que m'ha quedat, de 50 grams. Això són 50 grams, 155 metres. És una mica de res més gruixut que l'altre, però no es nota. Val? I ho dit, com a alternativa està molt bé. I això és en el color 53, el que és el crema aquest, i el lila és el color 39. D'acord? Doncs aquí ho tenim, el top eixugar de l'Helena. Se me'n va una mica a costar, però jo crec que també això, quan el passi per la rentadora i estigui assentat i tot, ja serà un altre tema. Sí? Llavors, bueno, és que fa una mica... No sé si posar una jaqueta o passo, me quedo així. Me quedo així. Us ensenyo el que estic teixint. Va una mica accelerada, noies? Però la vida és així. El que estic teixint és la meva participació en el meu cal Estiro més el braç que la màniga. Us diria que encara us podeu apuntar, però no sé si a dies d'avui, que per cert, volia gravar ahir 12 d'octubre, no vaig fer-ho. Avui, diumenge 13 d'octubre, s'acaba el 31 d'octubre, em sembla que no us dona temps de fer una armilla, que potser sí, perquè hi ha gent que en 2 setmanes ha fet flus i l'ha acabada. I jo no puc dir res perquè també l'he tingut parada, perquè això era molt gros per endur-m'ho de viatge, i llavors jo això ho podia haver acabat ja la setmana passada, però no. Jo estic fent aquí el Friday Sleepover de la Petite Knit. És el primer patró que faig d'ella, és una armilla, com diu el cal Estiro més el braç que la màniga, és de fer una peça que no tingui mànigues, ha de ser una armilla, ha de ser algo d'hivern, no valen camisetes d'estiu. I així està superbé. Comences per aquí per l'esquena, d'acord? Montes punts per l'esquena, vas teixint amb aquest patró que és un elàstic trencat, això vol dir que fem una passada del dret, una passada dret i revés, i així anar fent, seguint les instruccions, super fàcil, super ben explicat, d'acord? Llavors muntem punts. En principi recollim els punts d'aquí de l'esquena, els que ella ens diu, per seguir el davant. Què passa? Jo aquí he volgut provar una cosa. Doncs he agafat i per muntar els punts, no tinc cap agulla aquí a mà, per muntar els punts el que he fet... Ai, ara se m'enreda... Sabeu que jo faig servir els Scooby-Doos, aquests baratos de plàstic que fèiem servir per les polseres a l'època. No sé si la mainada encara fa polseres amb això, però encara es ven en els basars, a l'Abacus, on sigui. Jo aquests vaig comprar un paquet de 50, em sembla que anaven, a l'Abacus per 3,5 €, alguna així. Però és una cosa super tirada de preu. Ja ho sé que hi ha fils d'aquests, que dic jo, els pijos, que t'acosten un ull de la cara i per de l'altre. Però jo
faig servir aquests sempre, els Scooby-Doos. No m'importa tallar, no m'importa que un no s'hi quedi, no m'importa trencar, vull dir, en vegades que agafo i l'estiro i el trenco i queda estirat, passa res. Doncs què faig amb això? Ai, sí, tinc una agulla aquí, mira. Per muntar punts provisionals, la manera que he trobat més fàcil, no he de després recollir punts, no sé si aquest és el dret del revés, el que sigui, poso això ben apretat aquí, plego, veieu que només he plegat, que està enganxat aquí, però plegat, i muntes punts normal i corrent. Després, quan tens els punts ja muntats, treus d'aquí, i per això la cosa aquesta té un nus aquesta puntera perquè no se m'escapessin els punts, vale? I després, quan has d'agafar i has de recollir els punts de l'esquena, tornes a enganxar, passes els punts que et demanen o complerts o el que sigui, perquè això pot ser un coll, pot ser 1000 coses, però així és un muntatge provisional, i llavors agafo i faig això, flups, passes els punts i pots teixir-los com si els haguessis, en comptes de fer allò que diuen el recull i teixeix, el pick up and knit, doncs jo directament faig el knit perquè els punts ja els hi tinc picat, ja els tinc agafats. Val? Això, si us convé, és una cosa superguai. No faig coses estranyes perquè sé que, no sé si és la Carmen García de Mora, la Juana Román, una d'aquestes, en un dels les seves camisetes, que aquest estiu s'han fet superfamoses, que no em pregunteu com es diu, una que va tot amb un calat aquí al davant i darrere i després, no sé. Pues ha fet també un muntatge provisional que diuen que és tan fàcil i tota la pesca que dic, tu, em sembla que més fàcil és això, i mireu com queda. Jo crec que queda prou bé, i per dins ens queda com si quasi tinguéssim un tancament amb 3 agulles. Vull dir, a mi ja m'ha conquistat, jo passo de fer un altre muntatge provisional, aquest m'agrada. Doncs el que us deia, recollim els punts que ens diu, anem baixant, augmentant tant d'aquí del costat com d'aquí del coll fins a arribar a tenir tot el cercle, l'altre lateral exactament igual. Llavors aquí em va quedar l'Scooby-Doo així penjant, que després el vaig fer servir per recollir els punts de l'elàstic. Doncs aquí fem el mateix però al contrari, seguint el patró, i després te diu teixeix fins que tinguis tants centímetres, em sembla que era en el meu cas 57, i després fes l'elàstic, i llavors ella et recomana que facis un tancament tubular. Els tancaments tubulars són aquests que semblen com si fos comprada la peça, d'acord? I trobo que m'ha quedat prou bé. He fet l'italià, perquè la Bego me n'ha parlat molt bé moltes vegades i dic, bueno, vaig buscar un vídeo i superbé. Llavors reculls els punts del que és el coll, tal qual et diu ella, fas aquí la disminució doble centrada al mig i un altre cop tanquem amb el tubular, que queda superbé. La màniga més del mateix, fas com diu ella. Aquí em vaig equivocar en el tancament tubular, però ara perquè us ho dic, veieu aquest tros que està xungui, aquest entremig, però el resto està bé, però com que és l'esquena vaig dir jo no desfaig. Davant no es veu i vosaltres ho sabeu perquè us ho he dit, perquè si no em sembla que no us entereu. I ara recollir punts d'això, que això ho podia haver fet durant la setmana i en una tarda està fet, això jo avui ho acabo, mentre edito vaig fent això perquè són 9 passades d'elàstic i ja n'he fet... Ostres, que ja n'he fet 2. Em queden 7 passades d'elàstic i després el que es tarda més temps és fer el tancament perquè vas amb l'agulla i ja està, ja tindré l'armilla acabada. No només això, sinó que la servidora ha sigut tan trempada que he anat tancant a mida que anava fent. Per afegir la llana, aquesta vegada no he fet allò de que deixes un i comences l'altre, he fet un nus de cirurgià o el nus que fem servir per fer les boles màgiques, aquelles de llanes de colors, tal qual. Tant amb el mohair, perquè això és un mohair, el mohair i el merino. Quina llana estic fent servir? Aquest és guai, amb una camisa per anar a treballar i això. És maco, per anar a veure clients.
i més ara que em toca també a Anglaterra. Vale? Amb què ho estic fent? Aquest és un... On està? Aquí. És Knitting for Olive Merino, que és el primer cop que ho feia servir. 250 metres, 50 grams. Això vol dir 500 metres, 100 grams. És tirant a finet. No sé si considereu fingering o lace. Val? Això és el color... Potser és que no té ni color. Potser que sigui el cru. O que posa que és el... que si em diu la tintada. Però bueno, és 100% merino extra fi. Ecotex, lliure de muslin i s'ha de rentar mà, o sigui que no és superwash. Knitting for Olive. Que aquest el vaig comprar al Floc Llanes a Granollers. Juntament, que això ja ho vaig comprar l'any passat al Barcelona Nits, és aquest mohair. És que els colors es veuen fatal, no sé si és que crema o què passa. No sé. Val? Que és bastant rosat, que és de la miel. És el Clover Mohair, 50 grams, 420 metres. 72% kit mohair, 28% seda, no superwash. Single ply, color Sweet Jane. A la miel. Com veieu, el mohair m'ha quedat això de la segona. No sé pas quan he gastat, però si eren 100 grams el que tenia en total, posa que aquí me'n quedin 20, 10, 20, ni idea, perquè tinc més o més el cartró mig. Val? I d'aquest, aquesta falta de l'elàstic que em queda és la quarta. La quarta ens fotrà i fia, sí. El que estic fent ara per saber quants gasto de cada és guardar-me les etiquetes, les plego juntes i així ja sé què he gastat. Doncs això és la quarta. Serien 200 grams d'aquí i posa 80-90 del mohair. Superbé. Molt contenta amb el patró. Ha estat fàcil, de vegades es feia una mica pesat, ja quan vas amb el cos i rodó es fa una mica pesat, però ja està. Igual que l'elàstic de baix se'm va fer molt llarg, però vaig fent. D'acord? Llavors, una cosa que no us havia ensenyat l'última vegada, bàsicament perquè vaig començar el cap de setmana passat, comptant que jo he estat de viatge tota aquesta setmana i dic, m'he d'endur alguna cosa per l'avió, a més he fet 5 hores de tren per anar d'Alemanya a República Txeca i així. Són uns bugambilla de la Merche. Vaig començar a la puntera, això va ser a la piscina la setmana passada quan l'Eudal va anar a competir. On vam anar? A Banyoles? Val? Vaig fer la puntera i vaig començar llavors el calat, vaig passar agulles més curtes i així el porto. Ja estic fent els augments per a l'escudete i estic fent la talla gran, més que res perquè té una talla que són 60 punts tot vol i l'altra que són 68. 60 punts, no sé si és que alguna cosa atenció hi ha així, que no era capaç de ficar-lo amb aquestes agulles. Quan jo sempre faig 62, 64, 64 més aviat, val? Així. Llavors direu, aquesta llana què és? Doncs mireu, vaig agafar i el viatge anterior a Alemanya vaig comprar-me aquesta troca i una altra més. Ah, molt bé, Àngela, ara no tinc l'etiqueta. Espereu un moment, us faré tall. Vaig a buscar l'etiqueta, ara vinc. Doncs abans us he mentit. Perquè en aquella era l'etiqueta i ja no tinc l'etiqueta. El que sí us puc dir que allà mateix on vaig anar, perquè va ser allò que em van cancel·lar una visita
i havia d'anar igualment cap a l'aeroport i a mig camí dic, va, vaig a veure què trobo de botigues de llanes a Ulm o la zona, i vaig trobar aquesta gent, val? Que mira, si voleu us el podeu mirar, que es diuen Mindfilati. Amb el codi aquest Picasso teniu un 15% de descompte a les compres online, sempre fora de les coses que ja estan en oferta, perquè és un retail, és una passada. Vaig entrar a la botiga, estan a Ila Thyssen, us ho poso per aquí, www.mindfilati.de. Jo vaig trucar perquè jo vaig dir que és que l'igual és un retail d'aquests que només venen online o alguna cosa així, no? I em diu, no, ja ens pot visitar, pot venir si vol. Dic, perfecte, doncs en 10 minuts soc aquí. Entro a la botiga i dic, Dios mío. Conteu que és un espai que seria de botiga, que és com si agafes el meu menjador més l'habitació, que és gran, val? I seria la botiga. Què passa? A part de tot que tenen prestatges, hi ha caixes per tot arreu, de manera que apenas hi ha passadís per passar una persona. Tal qual. I directament te diuen, vagi vostè mirant, i quan vegi alguna cosa que li interessi, piqui el timbre que hi ha al mostrador, feines tens per trobar el pling, el timbre, de tanta cosa ple que està allà. Vull dir, bogeria total, no? Llavors jo vaig trobar diversos fils que em van agradar i això, i després quan vaig parlar amb l'home dic, perdoni, és que jo ja m'estic atabalant una mica. I diu, no, ja em sap greu, perquè la botiga sembla més un magatzem que una botiga, però és que darrere el magatzem també el tenim planíssim. I jo quan sortia d'allà hi havia el de DHL que estava carregant un munt de caixes que al·lucines. Perquè em sembla que deuen servir també a botigues aquesta gent. Però pots comprar, i ja em va dir ell que li passés el codi a les meves amigues, aquí ho teniu, perquè sou les meves amigues, veieu? Mindfilati, aquí el 15% de descompte amb el codi Picasso. No estic patrocinada, que m'ho he pagat tot jo. Però dic, això podeu aprofitar fins al 31 d'octubre, podeu aprofitar-ho. Val? I això. I em va portar cap a unes llanes i vaig dir, no, és que busco alguna de mitjons que no ocupi gaire, perquè ara serà obrir la maleta en el maleter i guardar-ho i tal, i tant per la Bego com per mi vaig comprar una d'aquestes. Per mi aquest color, i el de la Bego és una mica de res més apagat, que aquesta llana, la marca es diu Online, i això és un Super Sock Vierfach, o sigui, és un 4-ply, que diuen, Merino Extra Fi, 100 grams, aproximadament 420 metres. Però posa aquí que és 75% llana i 25% poliamida. És per mitjons i el que posa aquí és que és Merino Extra Fi Superwash, t'ho posa en alemany, i segons això d'aquí no se filtra mai. Garantitzat que no se filtra. De la mateixa marca, això és super suau, vull dir, estem parlant amb la Bego si ens fem alguna cosa que sigui només un xal d'una troca o alguna cosa així, perquè això és super suau. Mola molt. Perquè després d'aquest d'aquí, amb el que estic fent el mitjó, és més suau que d'altres llanes de mitjons. Jo tinc la impressió que la llana normal i corrent de Regia, de mitjons, ni la de llac, ni cap d'aquestes així rares, la normal i corrent de Regia de mitjons, aquella que per exemple te pots fer dos mitjons iguals, tot això, trobo que no és tan suau com aquesta. També és online, també la mateixa composició, però clar, no deu ser Merino Superfi, és llana, val? I també t'ho posava això, garantitzat que no se filtra. A veure què passa. De moment m'està agradant molt teixir-la, perquè a vegades em passa amb la llana mitjón, si és aspra, quan passa el fil i això, doncs jo m'ho noto. Aquesta dic és més suau, ja veurem què passa, el color és guai, perquè veieu, no és ben bé tot enter igual. Espera't, és que me faig sombra. Vaig a baixar un moment la cortina. A veure si això el color es veu més bé. Sí, jo crec que sí, ara sí. Veieu? Va canviant de color. No és ben bé tota la llana al mateix color. Va canviant de color. Ja està sent divertit. El patró m'agrada molt.
Em sembla que ja m'estic aprenent el calat. Merche, si això em queda ben al peu, m'has triomfat, que ho sàpigues. És el primer cop que faig a uns mitjons d'ella. D'acord? Però m'està agradant molt. El que m'ha sorprès, per exemple, és que jo normalment monto punts, que aquí ho he fet una mica amb el cul, però ja sabeu que total és la punta, no es veurà, passo d'arreglar-ho, el següent ho faré millor. Montes els punts i augmentes a cada passada, fins que tens els punts que toca. Jo sabeu que normalment augmento a cada passada fins que tinc 20 punts per agulla i després augmento amb el que diuen que em fa gràcia, l'altre dia vaig sentir-ho, una passada por medio, augmentant d'una passada por medio, això vol dir, augmento una passada, a la següent augmento, fins que tinc els punts de la puntera entera, el que necessito per tenir l'ample del mitjó. Clar, aquí passa que llavors comences el calat abans, si no m'hagués quedat una puntera fins aquí de llarga. Doncs el Merche en aquest cas ho fa així, no sé com ho fan els altres mitjons, però en aquest cas ho fa així i m'agrada molt. I el calat super entretingut, ja veurem com queda de gran perquè m'he arriscat amb els 68 punts de mitjó, ja veurem què passa. I no descarto tornar-me a passar per aquesta botiga una altra vegada que vagi per la zona, perquè aquella zona la visito i ja. Així ja tinc uns mitjons per viatjar. No crec ara ja que els toqui fins la setmana que ve o l'altra que torno a viatjar. Clar, és una cosa petita, bosseta petita i tal. He sigut una mica tonta perquè m'estava costant trobar al mig del cabdell per treure pel mig. I ara ho estic fent per fora i m'estic empipant. El que faré és el segon mitjó el trauré pel mig, perquè llavors es pot quedar dins la bossa i vaig traient del mig tota l'estona. D'aquesta manera què he de fer? El trec de la bossa, el tiro a la motxilla que queda una mica suelto i ja està. Però no lo pipo. Val? Llavors, l'altra cosa que tinc entremig, que ja m'han autoritzat a seguir endavant, no sé si us ho vaig dir, és l'Exploration Station, que ara quan acabi l'armilla, que això serà avui, doncs compte que demà ja em podré posar amb el brioix de l'Exploration Station, que el tinc així, que clar, què ha passat ara? Doncs això vull tenir-lo pel Barcelona Nits. Direu, per què, Àngela? Doncs perquè m'he apuntat a la xerrada que dona l'Stephen West i molaria portar alguna cosa seva. I com que farà calor, perquè ja m'ho veig a venir, no em posaré el jersei fosforito. Sabeu, el de l'Stephen West que em vaig fer amb tanta coloraina que se'n veia de lluny? Inclús estic pensant posar-me l'armilla amb una camiseta a màniga curta, imagineu com està el tema, perquè l'any passat va fer calor. Doncs això, vull acabar l'Exploration Station, que ara vaig ja pel brioix, per portar alguna cosa per fer-me una foto amb ell. Sí? No sé si per vosaltres és una mala notícia o no, informar-vos que aquesta vegada al Barcelona Nits només aniré diumenge. Jo volia anar tot el cap de setmana, des de divendres ja, que hagués pogut sense problema. Què passa? L'Eudal justament el dissabte té la competició, el trofeu Andorra. Hem d'anar a Andorra. De normal, ja l'any passat vaig enviar el Quique tot sol amb el nen. Aquest any el Quique no pot perquè també té un campionat i ha d'anar-hi, de manera que servidora haurà de portar el nen a Andorra. O sigui, dissabte faré pujar i baixa a Andorra, diumenge faré pujar i baixa a la Fira. Només aniré al Barcelona Nits el diumenge. Vull dir, per si em volíeu veure, com no aneu diumenge, ho teniu fumut. Ja he encarregat un detallet, que espero que us agradi a les que pugueu acostar-vos. I ho dit, jo aniré a la xerrada de l'Stephen West. Que no sé fins a quin punt veurem coses així, que sí m'agradaria, perquè sé que normalment els xals i tot això pots veure'ls in situ i tal, m'agradaria veure aquest home perquè tinc l'impressió que teixeix amb una tensió molt fluixa, vull veure-ho realment. L'Exploration Station està teixit, acabo de posar un altre cop les agulles, són agulles de 4 mil·límetres. Llavors jo ho estic teixint amb aquest gris que és d'Irish Fairy Tale, que em va sobrar de fer un jersei de Colorbook, vaig fer el que és tota la part del canessú i al final de mànigues això, amb aquest,
Llavors vaig comprar aquest i el Moer a All You Need Is Love. Ara no em pregunteu les qualitats, ja vaig dir-ho quan vaig comprar-ho. I així, ho faig només en 3 colors, aquest xal es fa normalment en 4, jo el faig només en 3 per poder-me'l posar i no cridi tant no sigui tan impactant per anar a treballar, i així. D'acord? Doncs això és el que vull acabar d'aquí fins al Barcelona Nits. Sé que m'estic pressionant a mi mateixa perquè compteu que la setmana que ve no l'altra, un altre cop estaré 4 dies que no seré a casa, no podré teixir. Així que hauré d'apretar el resto de setmanes. Llavors, us he dit que el cal estiro més el braç que la màniga, s'acaba el 31 d'octubre. Ja tinc en el cap i ja està decidit quin serà el proper cal. Si no recordeu malament, l'últim podcast us vaig dir que desfeia el jersei de trenes que estava fent de la cotó Bakika i que aprofitaria la llana, que és aquesta d'aquí, que és una mota que vaig comprar fa Barcelona Nits de fa l'últim, no l'anterior, perquè era per fer alguna cosa amb trenes. Vaig començar el jersei i no em veig amb ganes de fer trenes, la veritat. Llavors aquest és el Mota, el color 22G, que és tal qual el veieu allà. És 230 metres, 100 grams, això és un DK, però quasi que es comporta com més gordito. I amb això vull teixir-me una jaqueta, que la faré entrar en el proper cal, que qui es vulgui apuntar començarem l'1 de novembre, que serà el calats calents. De què es tractarà? Es tractarà de fer una peça amb calats. Jo sé que a molta gent no li agrada perquè ho veu molt complicat. Jo entenc que si estàs llegint les instruccions escrites és complicat i et perds moltíssim. La meva intenció, perquè jo amb instruccions escrites em perdo amb els calats. La meva intenció és que qui li fa por fer els calats perquè es fot un lío, que ens puguem ajuntar un dia i explicar com llegir els gràfics dels calats. De manera que és això, és fer una peça per anar bé que sigui... Havia pensat mínim 2 troques, perquè sigui una peça una mica gran. O sigui, hi ha xals que tenen calats pel mig. No cal que sigui tota la peça calada. Jo em vull fer l'Ela Cardigan de la Isabel Crema. D'acord? L'Ela. I amb això és agulla gruixuda i jo crec que me'n puc sortir sense problemes fins al 31 de desembre. A més que em va bé tenir una jaqueta per la feina i això està super. Hi ha xals que tenen calats. Per exemple, el que vaig fer l'any passat per al cal fora pistes, aquell porta una secció de calats que es repeteix 2 vegades. Doncs això ja ens serviria, vull dir, no cal que aneu a buscar una cosa plena de calats. Això, per exemple, em sembla que la L només té calat el que és si no m'equivoco, que potser tinc sort i és tot el cos, llavors m'agrada més, només té calat el que és els davanters. No sé si l'esquena és tota llisa o vés a saber. Si voleu podeu fer una cosa gruixuda amb calat senzill com seria la Bruga de la Belén. O un xal que podeu fer amb calats és aquest, per exemple, que us he dit, el que em vaig fer jo, que era el Mist and Smoke and no sé què, que vaig fer l'any passat. Si voleu me pregunteu i us dic exactament com es diu. Aquell té calats. Un piló, a veure, em sembla que també el xal Sòria, el de la primera edició de Sòria, també porta un calat. El tema és que sigui una cosa amb un calat que pugueu fer, que tingueu un gràfic, per poder aprendre a fer anar el gràfic, perquè conec molta gent que sembla que els hi tenen por els gràfics, i els gràfics són més fàcils. Gràcies! Mireu com és, que és molt més fàcil el gràfic. Sabeu que quan vaig fer el recés vam fer el xal... Era Sagrada Família? No sé com es diu. El que va fer pel Barcelona Nits en l'Antonio de Beagle Nits.
el calat aquell, tothom, la majoria de gent es va fer un lío bastant fort. Però què passava? Estaven llegint les instruccions. Jo em vaig agafar el patró en anglès, perquè sabeu que m'agrada més en anglès, els patrons, i jo, a la que van començar, que ara segueix l'esquema tal, jo vaig començar a tirar l'esquema. Curiosament, va ser tot més fàcil. És a dir, facilita molt la vida si en comptes de fer servir les instruccions escrites, feu servir els esquemes. La qüestió és aprendre'ls a fer anar. I si més no, és que dius, no, és que jo ja sé fer anar els esquemes, els gràfics. Doncs fem un cal d'alguna cosa que tingui calats. Calats calents, d'acord? Jo ho faré així ben gruixudet, podeu fer una cosa que sigui més fina, o que us deia, estaria bé que fos una peça de 2 troques, però a veure, que també hi ha mitjons, com aquest al bugambilla, que estic fent de la Merche, que també té calats. També podeu fer això, per què no? Per tant, ja feu el que vulgueu, com si voleu fer un xal d'una troca. Un xal d'una troca, important, que sigui amb calats. I la meva intenció és l'1 de novembre, que tots en principi tenim festa, quedar, no sé si al matí o al vespre, i faria en aquesta quedada el sorteig del cal estiro més a braç que la màniga, i començaríem el muntatge de la Custom Party o la festa del muntatge del calats calents, d'acord? Aquesta és la meva intenció. Com sempre, el premi serà un cop acabem, amb tothom que hagi acabat. Com sempre, a final del cal fem la llista amb la foto, perquè servidora no se'n recorda quina foto era o que vau penjar en el seu moment, us ho dic. I llavors, com sempre, es fa llista i jo amb aquesta llista faig un sorteig i sortejo un patró pel valor màxim de 10 euros. Sapigueu que a mi això no m'ho subvenciona ningú. Jo això ho faig perquè em fa gràcia i aquests diners els hi poso jo. Però jo crec que està guai. Jo que dic, estem fent una comunitat molt maca, una comunitat en català, ens estem ajudant, estem aprenent molt, aprenem com es diuen també les coses en català, que vulguis que no. És una de les... no base, però per què faig un podcast en català quan se'l fes en castellà ho veuria molta més gent? Perquè és la meva llengua i entre tots hem de conservar. I la manera de conservar-la és fer servir les paraules que toquen sempre, també en àmbits com és el teixit. Perdoneu que estic aquí mirant tant, però és que la mota, no sé si ha millorat amb el temps, però és que la mota té una de palletes que al·lucines, Però bueno, ho dic. Jo faré la jaqueta aquesta, la L Cardigan, avui em sembla que va del 5 o 5 i mig, una cosa d'aquesta així a la bèstia. O que si us volia preguntar, si algú l'ha feta, la mostra l'heu fet amb els calats o l'heu fet amb el punt jersei? Si us plau, digueu-m'ho, perquè jo no em decideixo, perquè he mirat el patró en si, te posa mostra tant, no te diu com, però quan mires a fora, o sigui, abans de fer la compra a Ravelry, te posa la mostra amb el calat són tants punts, la mostra amb jersei són tants punts. I ara què faig? Faig la mostra amb punt jersei o faig la mostra amb el calat? Val? Jo per mi faré punt jersei, sabeu, menys feina millor. Val? Doncs això, el dia 1 de novembre comença els calats calents. Apunteu-vos, tenim un grup de Telegram, això, tinc un grup de Telegram ja en si per el que és per dir-ho així, del podcast, val? És un grup de teixit en català. Si aneu al meu Instagram, allà teniu el link per entrar al grup. I després, un cop dins el grup, tinc les subseccions o els temes que vaig obrint un a cada cal. Al cap d'una setmana, setmana i mitja d'haver acabat un cal, el tanco, ja no es pot publicar res més allà. Però em sembla, no sé si queden allà per veure'ls després. Val? Doncs aquí teniu, calats calents, alguna cosa, teixir alguna cosa amb calats. I em sembla que ja us he explicat tot el que tinc. El que dèiem, Barcelona nits faré això, pujo i baixo només diumenge, anirem al cotxe directament, m'aparcaré al pàrquing, festival, i quan em vingui bé me'n vaig. Si em veieu, aquesta vegada he fet un detall diferent. Avui he enviat el logo per com ho arregli, perquè me'l facin personalitzat, espero que us agradi.
He demanat 100 unitats, dubto molt que els gasti, que reparteixi tot, però que ho sapigueu. Si em veieu, me saludeu i jo us dono el detallet. Què serà? Ja sabreu. Per una altra banda, que m'he flipat molt, jo no sé si a vosaltres us ha passat, de cop veig un missatge a Instagram, un post a Instagram que diu que ja s'han esgotat les entrades del Love Yard Madrid, que és al febrer, per divendres i per dissabte, només queden per diumenge. Jo m'he quedat amb una cara tonta que pa què, perquè dic, hòstia, encara no he passat al Barcelona nits i ara ja no puc comprar per tot el cap de setmana pel Love Yard Madrid, perquè era la meva intenció, anar amb les amigues a passar el cap de setmana allà. Ara què passa? Ara estic pensant si faig el diumenge un puig i baixa amb el tren. No sé si algú us vol apuntar, jo estava mirant ara per ara els trens i no sé si des de Girona anar i tornar he trobat amb l'Ablo no arribar a 80 euros, em sembla. No sé, si algú us vol apuntar i fer com jo, que m'ho digui, perquè encara m'ho estic pensant. Potser d'aquí a que m'ho acabi de pensar s'acaben les entrades per diumenge i llavors passo del tema i ja, perquè el que dèiem, tampoc he de comprar llana. Jo vaig al Barcelona per veure la gent, a Barcelona nits per veure la gent, i en principi comprar no he de comprar res. Si ara gastaré això, que fa 2 anys que ho tinc, en veritat, gaire més cosa, allò que dius, atrasada no tinc. Tinc el que vaig comprar al Sevillateje aquest any, i allò fins a la primavera no ho teixiré, perquè serà per fer una jaqueteta de primavera. Tinc una troca també que vaig comprar al Sevillateje del Robledal, que allò ho vull combinar per fer un xal amb una altra troca, que és el que potser em busco a Barcelona. Aquest any em ve de gust comprar-me alguna bossa de projectes, em faria il·lusió, comprar-me alguna cosa que m'agradi, perquè clar, jo de viatge m'emporto sempre això, és petitet i ja. Aquesta me la vaig cosir jo. Tinc després aquesta que em va cosir l'Angie. Hola! Aquesta que em vaig comprar a Alemanya per 13 euros. Ja sé que aquí us la venen bastant més cara. Val? Després tinc una altra que em va cosir l'Ester, que també faig servir. Però em ve de gust, no sé, mirar a veure què trobo i comprar una altra cosa, o potser comprar-me un estoig per les agulles, perquè jo tinc el de... Jo faig servir Xiaogu i tinc l'estoig que venia amb les Xiaogu, però no sé, si veig alguna cosa potser me la compro, però m'ha d'agradar molt i molt i molt, si no estic pensant cosir-me'n jo un. I ho deixo anar així, però la boca petita, cosir-me'n jo un. Però bueno, i en principi poca cosa més, vull mirar si hi ha alguna cosa que em va de marcadors, alguna xutxa així. El que sí em faria falta seria una o un parell de cintes mètriques d'aquestes que es recullen, perquè em vaig trobar que amb el mitjó m'hagués fet falta i llavors al final em vaig descarregar una aplicació que es diu Ruler en el Google Play Store i et fa servir el mòbil com a regla, perquè clar, quan portava 15 centímetres i mig havia de començar el que és els augments per fer més gran la part, per començar el que és a treballar el taló del mitjó. I va ser com una mica allò de, bueno, ho he medit amb el mòbil, amb l'aplicació del Ruler, però no m'enfio gaire gens. Una de la cinta mètrica que vaig comprar del Barcelona nits se'm va fer malbé, no recollia, això em passa per jugar amb la boira amb la cinta mètrica, i he pensat que estaria bé comprar-me'n un parell per portar-les allò en les diferents bosses. No sé. I gaire cosa més, res. Anar a fer el tafaner, anar a tocar, perquè veig que ve gent que no he vist mai, i ja. Que en veritat és el que volia fer a Madrid. Però clar, no sé si faré això al puig i baixa i acabar arribant aquí a casa a les 12 de la nit. Sortir no arriba a les 5:46 surt un tren de Girona i arribes a les 9:20 a Madrid i de tornada arribaria aquí a les 23:35 sortint a les 7 i pico d'allà. No sé què faré. No sé. Si ens ajuntem unes quantes que només anem diumenge i voleu fer un grupet, m'ho dieu. Si no, a l'igual d'aquí que ens decidim, ja s'han acabat les entrades. No sé. Llavors, una altra cosa.
El que sí dèiem, per exemple, amb la Bego és que al igual en comptes d'anar a Madrid passàvem del tema i ens buscàvem d'anar a algun puesto. Però és això, he estat mirant vols, Berlín i així, per anar a fer una volta així de llanes i ostres, són carots, van carots els vols. Si teniu alguna idea, no sé. O potser hem d'agafar i plantejar-nos així, fer al març un altre cop un recés. No sé, em comenteu, em dieu alguna cosa, a veure si quina idea us vindria més de gust. O del recés va sortir molt xulo, no? Ens va sortir molt car i vam passar un cap de setmana molt xulo, la veritat. Que això estaria molt i molt bé també. És una feinada, però estaria molt guai. Clar, tampoc sé la Bego amb els estudis com podria. Pues això, no tinc res més que explicar-vos. Tampoc tinc intenció de començar gaire res més, la meva intenció és acabar les 4 coses ara que hi ha. L'armilla podem dir que està acabada. Els mitjons serà una cosa d'anar fent i quan acabi aquests faré uns altres, com sempre. El xal espero tenir-lo pel Barcelona nits i la jaqueta començar-la l'1 de novembre. Doncs fins aquí tot plegat. Ja sé que aquesta vegada he tardat en tornar a gravar, però entremig he tingut feina, he estat per altres coses, he estat per la meva família, que això toca, no? Hem d'estar per la família, que per algú estan. Això no deixa de ser un hobby només, el teixit, no? I sé que hi ha qui m'ha trobat a faltar, però noi, les coses van com van. Si Déu vol, doncs després del Barcelona nits us faig un podcast, perquè no crec, o serà podcast en part d'explicar-vos el Barcelona què tal ha sigut. Ja veurem què farem, d'acord? Doncs moltíssimes gràcies per arribar fins aquí, un altre cop ja estem a 50 minuts. I us dic fins la propera, i ho dit, esperaré si ens veiem a Barcelona. I qualsevol cosa em feu comentari, podeu fer comentari per aquí, per l'Instagram, com vulgueu, d'acord? Doncs moltíssimes gràcies i fins la propera. Adeu!